necessari forçós que un home mori per un poble, però mai no ha de morir tot un poble per un home sol. Recorda sempre això, se farà. Fes que siguin segurs els ponts del diàleg i mira de comprendre i estimar les raons i les parles diverses dels teus fills. Que la pluja caigui a poc en els sembrats i l'aire passi com un estesa mà, molt benigna damunt els amples camps. Que se farà visqui eternament en l'ordre i en la pau i en el treball, en la difícil i merescuda